Hola, en aquest vídeo tutorial veiem com realitzar un text en format 3D utilitzant Tinkercad. Ja hi ha una forma bàsica expressament creada per a facilitar aquesta tasca. A més, a la columna de la dreta, si escollim l'opció de generadors de formes destacades, n'hi ha una que ens pot resultar força útil. És la que fa referència a un generador d'imatges. Si l'escollim, veurem que ens ofereix l'opció de pujar una imatge que podria ser, per exemple, el logo del nostre centre o qualsevol altra imatge que vulguem escollir. Ha de ser prou nítida i pot ser que no tinguem massa riquesa de detalls perquè a l'hora de passar-ho a disseny 3D hi haurà detalls que es perdran. Una vegada encarregat la imatge podem fer que estigui més ben perfilada o menys i també podem fer que sigui en relleu o que sigui afonada dins del marc de la peça. Aquí intentem veure la imatge en relleu o sense. Veiem que en un cas està per damunt de la base de la peça i per l'altre estaria per sota. Això és tot.